Una part molt important i invisibilitzada d'este procés és la feina de les cuineres, les encarregades de transformar este producte de la terra en el plat que menjaran els xiquets i xiquetes. Anem a veure com treballen, acompanyeu-me. Hola Dana, bon dia. Buenos días. Podries dir-me com es treballar en esta meravella de producte de temporada fresc i ecològic? Pues vamos muy bien. Estamos muy encantando con la verdura fresca de la huerta. Se lo agradece mucho a los agricultores porque la verdura y la fruta está muy fresca y muy buena. Es muy fácil abrir una bolsa de congelado y tirar y hacer. Y la otra es para manejar la verdura, para limpiar y para cortar y para después poner en su sitio. Entonces el producto, la comida sale mejor, mucho mejor. Hay una diferencia muy grande. Y estamos contentos porque los niños la comida sale muy buena y son muy contentos. Anem a endinsar-nos enmig de tot este sarau per a parlar amb els protagonistes. Vinga-ho! Què penses del menjar del vostre col·le? Que està molt bo i és molt saludable. I Joan, què opines del fet de que els productes siguin de proximitat, que vinguin d'ací al costat de l'horta? Que al recórrer menys trajecte pues són més saludables i així els llauradors de l'horta d'ací al costat poden servir-nos els seus productes. Guillem, me diuen que normalment a tu els iogurts no t'agraden, però estos del col·le que estan fets a Castelló sí que te'ls menges. És això de veres? M'agraden més els del col·le. Igual té algo que veure que la llet siga de les vaques d'ací proper de Castelló.